Avui hem explicat de manera molt resumida la gestió de 3 anys, d'una banda, la gestió de la pandèmia amb 10 milions d'euros del pla de reactivació local, l'altra banda, continuem fent la tasca de gestió de govern amb 30 milions d'euros d'inversió a la nostra ciutat i aquesta darrera tasca de visualitzar la Viladecans del 2030 amb les 5 missions de ciutat. Viladecans tira, però ho fa per una inèrcia de governs de dècades i ho fa també amb alguns projectes que són molt vàlids, com per exemple en l'àmbit educatiu, però sobretot gràcies a un equip tècnic potent i també al teixit associatiu de la ciutat. És una ciutat que tira, però a la qual considerem que li falta ambició, lideratge i empatia. I nosaltres estem preparats per fer-ho, estem preparats per assumir-ho i convertir Viladecans en una veritable ciutat amable, justa i verda. Desde Ciutadans estamos felices de poder haber contado después de mucho tiempo con vecinos aquí in situ, en el Pleno, y les hemos dicho que pueden contar con nosotros para trasladar sus preocupaciones de manera directa al equipo de gobierno. Preocupaciones que tienen ellos y tenemos nosotros, como pueden ser los problemas de limpieza, de iluminación, de falta de equipaciones deportivas y, por supuesto, de incivismo y de inseguridad que últimamente se está dando con más frecuencia en nuestra ciudad. En el Pleno Extraordinario celebrado hoy, Podemos ha puesto de manifiesto las deficiencias e incumplimientos de los acuerdos adoptados por parte del equipo de gobierno. Hemos expuesto parte del modelo de ciudad que presentamos en nuestro programa electoral. Encontramos a faltar acciones en materia de convivencia, residuos, vivienda y movilidad. Debemos encaminarnos hacia otro modelo de ciudad, más sostenible y cohesionada, que ponga a la gente en el centro, para que se pueda disfrutar de ella. En el ple extraordinari, la gent de Viladecans en Comú hem explicat des de la nostra parcel·la de govern dos parts molt importants. D'una banda, el treball que es fa amb els equipaments, que tot i que siguin modestos, tenen presència a diferents barris de Viladecans, tots treballant en el mateix objectiu mediambiental i de formació. I de l'altra banda, la recuperació del verd de la ciutat, passar del gris al verd de la ciutat amb el programa d'un metro de natura al balcó i apadrinar un escocell i després la gran feina que estem fent de recuperació a la Pineda del Remolar i a tot l'entorn natural.